Amics i amigues, què tal? Com esteu? Sigueu molt benvinguts a una nova edició de Tinc un pla secret. Aquí a la sintonia de Ràdio 4, qui us parla, Josep Maria Carrasco, cada dia de dilluns a dijous, de 10 a 11 de la nit, de 10 i 5, després del butlletí informatiu, parlem amb emprenedors i emprenedores, amb gent que ha volgut tirar endavant alguna cosa, emprenedors, entès que sortim de l'estereotip potser d'emprenedor que hi ha darrerament, que és tenir 19 anys i muntar una empresa d'internet, perquè aquí ja sabeu que passa un munt de gent vinculada al món de l'art, al món de la cuina, òbviament al món de l'empresa, al món de la literatura, al món de l'alpinisme, gent que de l'esport sobretot també. Parlem amb molta gent que un dia o durant un temps va tenir clar que volia tirar endavant alguna cosa, fer realitat alguna cosa i que s'ha deixat la pell, suor, sang i llàgrimes perquè això sigui realitat. Aventurers i sobretot gent que es complica i molt la vida. Avui hem convidat a Rosa Roxet, que és coordinadora de l'àrea de turisme de Sant Carles de la Ràpita, però també és impulsora de l'estació nàutica La Ràpita i d'un projecte ben maco que es diu Imperiències. La tenim ja amb nosaltres. Rosa, primer de tot, gràcies per estar amb nosaltres. Un plaer estar aquí. Mira, la primera pregunta que fem és una pregunta comuna a tots els convidats que s'asseuen aquí on estàs avui asseguda. I és que per arribar al moment actual, a aquests projectes, sobretot l'estació nàutica La Ràpita, que és un projecte molt gran i que ha implicat a molta gent, quina part és culpa del treball, quina part és culpa del talent i quina part és culpa de la sort? Jo crec que per mi el més important és la il·lusió. La il·lusió de fer les coses en tot l'amor que jo sento pel meu territori. No diria que és arrel, sinó que seria identitat. Identitat de pertànyer a un lloc, de veure, voler-lo mantenir, i llavors, clar, en aquesta fase d'il·lusió, jo penso que és la primera, que per mi és la més important. I després és el compartir en altres persones que també pensen el mateix. Implicar gent al teu voltant. Al teu voltant, i que ja seria la paraula talent, no? Com el talent de cada persona, les habilitats, fan fer que tot allò que tu creus que és possible, el millor pel territori, agafa una forma positiva que potser en solitari no ho podries assolir. Exacte. No ho podries assolir. És així. Escolta, de petita eres una nena molt propera a la natura, t'agradava ficar-te pel mig de tot, del delta, no sé com era una... Volies ser alguna cosa vinculada amb la natura o només ficar-te en tots els embolics possibles? Home, sí que eres entremaliada o no? Sí que he sigut una mica així. La meva mare, entre cometes, sempre em deia que era una mica cabreta, que m'agradava molt anar per la muntanya, córrer, queia. Sempre ha estat així, la meva forma de ser. I el delta, clar, ha sigut la meva mare, qui m'ha acollit i fins ara, no? I, de fet, tinc molts records i moltes vivències allà. Sí, de petita? De petita, sempre amb els pares, sempre hi he anat, sempre m'han ensenyat a observar els ocells, mira que maco aquest ocell que està volant. Ells ja eren uns pares magnífics, que eren molt especials, com tothom, no? Estimem els nostres pares, però jo sempre els recordo com a persones molt especials que em van educar en uns valors molt importants de carinyo de la família, sortir en la família i sobretot l'estimar cap a la natura. I el delta, pues, si no, hem estat navegant, hem estat en família amb els arrossars, sempre en contacte amb els productors, amb la gent que ha treballat al camp, en aquella saviesa que fins ara pues, la porto dins la meva sang. També és cert que fer estimar la natura, estant a Sant Carles de la Ràpida i amb el delta al costat, ja tens la meitat, ja està fet, Vull dir, perquè això et toca en un poble perdut enmig de Catalunya lleig, dius, no home, toca al costat del delta de l'Ebre, a poc que facis ja et causa... És cert que el delta de l'Ebre és molt especial, però jo crec que al mig d'un altre lloc també aconseguiria... Vale. Ja posaries la teva, Sí, ja ho trobaria. Escolta, tu vas estudiar a un lloc que es deia Centro Español de Nuevas Profesiones, vas estudiar turisme. Turisme, sí. Què era llavors turisme i per què et vas decidir pel turisme? Perquè precisament turisme, no sé si el volies per viatjar fora o per portar gent a aquest arrelament o aquesta identitat de la terra. Com va ser primer, com es deia? Centro Español de Nuevas Profesiones. Què era allò? Jo no sé. Bueno, era una escola de turisme, en aquells temps era tot privatitzat i era una escola de turisme que depenia de Madrid. Vale. I clar, era un centre espanyol... Però Nuevas Profesiones... Nuevas Profesiones... Mare meva, el turisme, però si és... Turisme en aquell temps era una nova professió. Mare meva. Era quasi ben... Jo crec que ni tan sols sabíem ben bé el que volia dir, però nosaltres mateixos, jo la meva inquietud a l'estar... La veritat és que sempre he anat aprovant, però no ha sigut el meu fort, l'estudiar. Sempre ho he fet perquè ho havia de fer, sincerament. Però després vaig dir, jo no vull estudiar alguna cosa
que a mi no m'ompli. Ja de ben jove ja buscava coses que a mi em donessin... Trempera, sí, de clar. dir, bueno, jo vull passar-m'ho bé. Com es fa això? Com es fa això? I llavors els vaig dir als meus pares, mireu, jo no vull ser ni advocada, ni... que ho respecto, però no és la meva habilitat. Vale, escolta. Jo ho entenia molt bé, que no era el que jo sabia fer, vale. Però tampoc sabia el que sabia fer. Clar, estaves encara... No? Estava encara, però bueno, haig de fer alguna cosa. Llavors, a la Ràpita, perquè Sant Carles de la Ràpita som rapitencs, i ja veuràs que ho dic molt, la Ràpita. Vale, va bé que ho diguis. Sí. Els de Barcelona són pixapins, això va com va, cadascú. No passa res, se sap el seu. Vaig decidir anar a la ciutat, a Barcelona. Molt bé. I els pares em van apoyar, tot i que van dir que era una carrera que possiblement no tindria molt de futur, no, però... la van encertar, molt bé. Però sí. Em van apoyar, em van dir, mira, com si no vols estudiar, tu fes el que... Això també està el molt meu bé. pare era més elàstic i em va dir, tu tira endavant. I me'n vaig anar a Barcelona, doncs mira, per tindre una experiència nova i començar a estudiar, perquè pensava que sempre m'ha agradat viatjar a les noves cultures, conèixer, descobrir. I vaig pensar, mira, turisme... És això, no? Però no pensava que al meu territori jo faria alguna cosa tampoc. En aquell temps vaig estudiar i al tornar de Barcelona ja em vaig incorporar a la meva ciutat, a la meva població, i ja vaig entrar a treballar a l'Ajuntament. Sí, vas entrar a treballar com a tècnica de turisme a l'Ajuntament. Sí. Què és el que et vas trobar allà? Has estudiat a Barcelona, una carrera que en principi et va formar per gestionar una empresa o per conèixer... Sí, com era? Era per gestionar empreses, pràcticament, i més aviat en aquells temps anava molt dirigit a directors d'hotels, d'agències de viatges. Vale. Clar, el format ha canviat completament. Sí, però en aquell temps era més un gestor. Un gestor. Llavors tu tornes a l'experiència a Barcelona, està molt bé, ja has conegut una gran ciutat, tornes a Sant Carles de la Ràpita. Però me'n torno cap a la Ràpita. Sí, això que tira molt, com si fossis gallega, que los gallegos les tira mucho. Jo vaig tornar cap a casa i vaig dir jo cap allà. Què és el que et vas trobar quan vas entrar, no parlem encara ni molt menys del que has fet després, parlem d'aquells primer moment. Tornes de Barcelona a la megaciutat, t'incorpores, guanyes una plaça com a tècnica de l'Ajuntament en el turisme. Què era i com era Sant Carles de la Ràpita en qüestió de turisme en aquella època? De quin any estem parlant? De quin any? Quan tornes amb la carrera feta? Ja deu fer uns 20 anys o 25, ja no recordo l'any. 80 pico, 85? 80 i alguna cosa, sí, 85. Què et trobes allà? Em trobo doncs, una població que és molt coneguda per la gastronomia, que l'empresari en aquell temps havia fet uns grans esforços per donar a conèixer la població i, per tant, havia una gran estructura de restauració important. Vale. A partir d'aquí, com a oficina de turisme, pues, bueno, us diré que a l'Ajuntament era un taulell a l'entrada. I tu allà? I jo era la noia que donava fulletons. Bueno, així de clar. Escolta, però t'ho dic, amb tota la il·lusió, i m'ho passava molt bé les persones que venien explicant el que jo estimava i jo el que feia. Clar. La veritat és que la gent s'anava encantats i dir, ostres, ho he de veure. Tornaré, em feien, és que tornaré. I clar, em vaig trobar, però sí que em vaig trobar en un taulell. I això sí que em va crear, al principi ho trobava molt maco, donant la il·lusió de quan comences i la força, però clar, al cap de 2 o 3 anys em vaig qüestionar que havia de fer. Dius, home, advocada potser no, però per estar en un taulell durant pamfletos de visites a la OCA, doncs potser tampoc. Doncs això, em vaig plantejar que, clar, jo havia estudiat i què feia jo allà donant folletons? Tota la meva vida no volia fer això. No? Aquí entra el conflicte. El conflicte, efectivament. El conflicte intern. Les ganes de resoldre coses. Sí. Escolta, el Delta de l'Ebre és un indret únic, veritablement, és un indret especial, emocional, a banda de ser d'allà i d'haver-lo viscut i que està al teu ADN pràcticament, si pots sortir en fora, què és el que té el Delta de l'Ebre en si, com a zona única, pràcticament a Europa, al món no, perquè hi ha d'altres deltes, però a Europa és una zona única totalment. Què és el que té d'especial aquella zona? És un lloc molt especial pel silenci. Hi ha molt de silenci i molta apertura. Perquè si ara us imagineu el delta, són 320 quilòmetres d'extensió quadrats, tot pla. Això, el que fa la persona, altres que viviu a la ciutat, és tenir un sentiment d'apertura increïble, perquè, clar, els edificis alts, en quan te trobes en un lloc que tens tot aquell espai al voltant teu, tu ja
pom, ja t'obres, sense donar-te en compte de que t'està succeint això. Clar. I compte que molta gent li agafa com a somnolència i tot, relax del mateix. És un xoc a l'arribar allà i trobar-te en tanta amplitud. I el silenci. El silenci és el gran mestre del delta. També és un lloc que per mi té una simbologia molt important. Tota la forma, com el riu arriba al mar, que és qui l'ha format, després els fars. Tots són espais naturals on tu el que t'aporta és trobar-te tu mateix, encara que sigui de manera inconscient, però t'invita a això. No és un lloc de turisme, diguéssim, d'anar... Bueno, pots anar a fer fotos i tal, però incorpora una cosa pel que té de territori únic, a més de tota la zona protegida, on hi ha totes les espècies protegides, que això tampoc hi pots accedir, per sort, perquè som uns bèsties i ho destrossaríem, però ràpid. De fet, ara ho estem intentant fer un pla d'usos per això mateix, perquè les persones entrem a qualsevol lloc, i això, el delta avui per avui estan arribant moltes aus, moltes espècies. Penseu que la gavina corsa, el 80% de la població mundial, està nidificant a la punta de la Banya. I això ho hem de valorar, perquè hi ha gent, sobretot el turisme del Regne Unit, que són, ja ho sabeu, que són... el birdwatching és una de les activitats que ja tenen molt integrades, així com nosaltres ens costa una mica. Nosaltres els cacem, fotem trets, som més així, mira, què hem de fer? És una altra cultura, no? Sí, molt diferent. Escolta, continuem parlant aquí amb Rosa Rochet, a la sintonia de Tinc un pla secret a Ràdio 4, la persona que ha impulsat l'estació nàutica de la Ràpita i també d'altres propostes. No sé si tota aquesta vinculació amb el Delta de l'Ebre és la que et provoca o et comença el teu interès pel ioga i un món que t'interessa molt i que fins i tot tu ets instructora de la modalitat o de l'especialitat de Kundalini. Com comences a conèixer el món del ioga? Pel Delta? Li donem la culpa al Delta? Doncs sí, li donem la culpa al Delta. Està bé, ser culpable d'això està bé, eh? Sí. Pot ser molt pitjor. Sí, perquè ha estat el meu mestre. Ha estat el meu mestre, els meus... Bueno, pues, com en moltes persones a la vida, no? Tens etapes de crisi, tan emocionals, de treball, quina sigui, no importa. Però jo em vaig refugiar molt al Delta. Quan tenia aquells moments durs de la meva vida, vaig anar cap a moltes hores, vaig passar moltes hores allà, perquè era el lloc on de petita i anava amb els meus pares. Aquell refugi emocional que tenim de petits, no? On tot és perfecte, no? Sí, exacte, que connectes en aquella innocència de quan ets petit i clar, evidentment, anava cap allà perquè allí tornava a recuperar, però és que en mitja hora baixava trista o plorant. Parlo obertament perquè és així, no? Sí, és així. Clar, si ploraves, clar. Però a la mitja hora de pujar ja estava canviada. Algo succeïa dins meu que jo sentia que jo formava part. Pertanyies allò. Pertanyia allà i em vaig donar compte que jo també era natura. Que ja no només era perquè havia signe d'identitat, sinó que som natura. I vaig dir, però si som natura, és com un canvi de consciència, no? De cop i volta trobava aquest espai de quan ets petit, de que ets lliure, que no hi ha ment. Aturava la ment només observant els ocells i també està al costat de les plantes, no? Perquè al Delta també hi ha una riquesa de flora. La biodiversitat al Delta és enorme. Per això tenim una gastronomia molt important, pels productes que clar. I es menja també. Es menja també, sí. Però vaig trobar aquest espai. I el ioga entra allà? Llavors, dins a la meva professió del turisme, vaig crear un projecte, que abans l'has nomenat, les experiències, i d'aquí, clar, al començar a caminar, al ser creatiu, vaig trobar-me en un metge que em va explicar el que em succeïa a la natura. I em va dir que el que em succeïa és que connectava en la vibració de les plantes. Que jo era una persona que ja m'apropava i em feia, tu t'apropes a les plantes? Sí, m'apropo en aquesta. Llavors em va explicar una, que és el canyissar. Sabeu què és el canyissar, que creix a les llacunes? Sí. Que em va explicar que la vibració que emetia, perquè m'explicava que les plantes tenen un camp electromagnètic com les persones. Sí. I que la vibració de la planta també, si tu ets conscient d'aquesta vibració, t'aporta aquells beneficis. I aquesta planta em va explicar que el que feia era el despertar de la Kundalini. I jo, clar, em vaig quedar així, bueno, molt bé, però jo no sabia el que era la Kundalini.
i coses de la vida, no? Pues el fenomen de la sincronicitat, no? Que quan comences a estar despert van apareixent persones... Passen coses. I passen coses, sí. t'arriba a la vida. Sí. Les coses que has de viure. I vaig veure formació de Kundalini Yoga i vaig dir cap allà vaig. I em vaig trobar a un senyor sikh en un turbant i li vaig dir, miri, jo vull saber el que és la Kundalini Yoga. I em diu, no has fet mai Kundalini Yoga? Dic, no. I diu, i per què vols fer la formació? Dic, és que vull conèixer què és l'energia Kundalini, perquè, per una planta. Per una planta. I li va fer molta gràcia. I va dir, bueno, doncs som-hi, a veure si ho pots aguantar, perquè diu, fem uns exercicis que són molt durs, i vaig dir, bueno, sí. Bueno, després... això és típic dels mestres, d'acollonir una mica el pardillo que ve en plan de... Això van ser. Això no és fàcil, No et pensis tu que et dono demà el certificado, No. Tu vas aguantar i ara mateix... La veritat és que em vaig sentir molt bé. Inclús ell m'ho va dir, diu, mira, has estat com si estessis a casa. I vaig dir, doncs sí. I d'aquí, clar, vaig començar a fer la formació de Kundalini Yoga i després em va arribar una altra formació, o sigui, el Kundalini Yoga el que em fa és alinear-me, i em porta una formació que se diu Nat Yoga, que és la vibració del so. Imagina't, estem parlant que jo començo connectant la vibració del territori, i me ve una formació que és per a connectar amb la vibració del so. O sigui que tot està connectat. Però a més tu estàs recuperant instruments antics amb aquesta part d'aquesta part energètica del so, perquè sí que és cert que tot és vibració, els colors són vibració, és una vibració, es pot mesurar, és una onada, igual que hi ha infrarrojo, hi ha sons, tot és qüestió de l'amplitud, de les ones de ràdio són vibració també, al final tot és vibració pràcticament. Com ho explicàvem abans de passada, què és el projecte Imperiències i com i per què va néixer? Perquè tot això, Rosa Rochet continua sent tècnica, ara ja, però tot això, ella continua, no estem parlant encara del present, però fa uns anys que comença tot aquest bagatge, tu continues com a tècnica de l'Ajuntament, vull dir, aquesta feina la tens, però tens un munt d'inquietuds al marge que li vas donant sortida. Parla'ns d'Imperiències, perquè això és una mena de... És un projecte, també és una empresa, és una manera de viure diferent al territori. Com va néixer? Va néixer arrel de... Bueno, dins el meu procés de tècnica en turisme, aquí hi ha un procés important de creativitat i de creure en mi mateixa, que és arrel d'uns tallers que vaig fer d'economia del coneixement. Sí, parlarem després. Molt bé. I ho dic perquè si no té molt de sentit les experiències, perquè és quan desperto la creativitat. No se'm va aparèixer a mi... Vale. Mira, quin projecte més maco, sinó que és un procés personal que em du aquí, de creixement personal. I llavors ja quan comença a aflorar la creativitat és quan de cop i volta em naix la visió d'emprenedor. O sigui, quan estàs com a funcionària que no tens por a veure, a fer altres coses, de dir, bueno, jo m'acomodo aquí, ja faig aquesta feina i no faré mai més res. És com aquella força que naix de dir, ostres, la vida és per fer coses, no? És que, a més, és a l'inrevés, perquè jo no sóc del tot funcionari, però aquí a Ràdio Nacional som treballadors d'empresa pública i precisament la gent que tenim, més o menys, ja veurem en un futur, però un sou garantit, se'ns hauria d'exigir al contrari, dir, collons, si tu tens un sou garantit, intenta donar creativitat a d'altres coses, que hi ha gent que se la juga i no saps si menjarà demà, però tu en principi sí, no? I tu li vas donar la volta i vas fer precisament això. Vaig fer això. I la veritat és que m'alimentava la feina. Ho aconsello a tothom, no? De que per petita que sigui una idea, és començar a caminar per ahí. I va ser que vaig tenir una visió integral del territori. I clar, el missatge de les experiències és un missatge molt de connexió amb tu mateix, connectant amb la natura, i clar, no ho podia fer tant des de l'administració perquè és un format més rígid, tot i que cada vegada m'està passant que... Tu estàs ficant allò al colze i estàs traient la rigidesa i vas ficant allà a veure si es pot ampliar una mica. No ho sé, suposo que em veuen normal, que no... que ja és molt. Que no me'n vaig... la Rosa no s'està fent bé l'enteniment i és un bitxo raro, no, al principi ho hi fallo, a veure, però ara veuen que no. No pintava tan malament aquesta noia, semblava... Que és una noia senzilla i ens ho passem bé, Però, escolta, Imperiències és una... La gent, quan entra a la web d'Imperiències, que és com una mena de serveis, d'opcions que et poden permetre conèixer el territori d'una manera diferent. És com si fos una agència de viatges, però el que ofereix és una cosa... Una manera diferent de viatjar. Això. Una manera diferent de viatjar on el principal objectiu és connectar amb l'ànima del paisatge. Vale.
que de fet és la teva ànima. I és de deixar florir una mica, aquí te convidem a que tu visques la teva pròpia experiència. Perquè no és qüestió de dir, mira, tu viuràs això, sí que ja t'ho dic jo, clar. Sí que expliques les vibracions de les plantes, és important per les meditacions que podem fer a la natura, però a partir d'aquí tu ets el que fas el teu procés, la teva experiència, no? I la veritat és que tampoc ho he posat molt en pràctica encara, són proves pilot, però sí que és cert que les persones, en quan se'ns convida a viure un cert tipus... És que és innat nostre, llavors en seguida floreixen les vivències i les emocions. I de fet és connectar amb l'ànima del paisatge, no? Molt el llenguatge dels símbols. Per exemple, si hi ha un far, no? I l'he titulat En busca de la teva llum interior, no? Que tu pugues caminar sol fins al far i tu facis aquella caminata en tu mateix. O sigui, és una manera de convidar a que tu connectes en tu mateix perquè després t'emportes aquesta vivència cap al teu dia a dia. Només una fotografia, no? Exacte, una fotografia i una vivència d'una setmana o un cap de setmana, sinó que tu això tingues arguments o aquesta vivència te quede ben integrada perquè tu després la pugues posar a la pràctica al teu dia a dia, que és el que es tracta. Clar. Això és un projecte que es pot visitar, podeu posar experiències a la web, llavors podeu veure una miqueta tot el que ofereix. Dius que encara no està del tot desenvolupat o que has fet petites experiències. Què és el que et diu la gent? La gent primer que entén el projecte, és a dir, que es parla molt de diferents formes de turisme, però al final la gent el que volem és más barato i más comida, no? I al final suposo que és una gent especial, que vol viure una cosa especial, i no sé si és gent de casa, gent que coneix el Delta i el vol redescobrir, o és gent de fora que el vol veure d'una altra manera. Quina gent has trobat en les petites experiències que tens? Home, m'he trobat amb gent que ja està dins el món del ioga, que aquestes persones en seguida els atrau aquest tipus de viatges, ja estan buscant aquest tipus de viatges. Un altre és el viatger responsable, diguem-ne, més conscient. Aquest ja vol fer un viatge d'una altra manera, inclús en fills, em pregunten si els nanos també poden fer activitats en la família. I poden? Sí, clar. Sí? Els nens també poden... Col·laboren persones que són educadors socials, però que ja estan fent formacions, ampliant la formació en la vessant de que el nen pugui connectar en si mateix també, i que no tingui tants problemes a l'escola per la mateixa ritme de vida que portem els pares, els fills i tots plegats, no? És com aprendre a viure i disfrutar en la família, que a vegades, encara que sàpiga estrany... Ens oblidem, a vegades. Però, vull dir, després ara també m'ha passat un cas que... d'un producte que s'està portant a terme en un perfil de turista més d'un poder adquisitiu, potser més alt, però ja no pel poder adquisitiu, sinó que està buscant altres formes de viure el turisme, més, diguem-ne, més exclusives, més particulars, més personals. O sigui, que tothom estem buscant, jo crec, arribar a la nostra essència, a baixar la persona. A una nova manera. On soc jo. No tant depèn del diner, com sinó de l'experiència que tu vols això també jo crec que és una cosa que fa molts anys que s'està fent, perquè si ens fixem, tothom a la seva pantalla d'ordinador ens volem posar la nostra pantalla, el nostre mòbil el volem, la nostra funda, i al final d'això ho estem extrapolant a tot i dir, però jo vull veure el Delta de l'Ebre, però no vull agafar la barca que em creua, sinó que vull veure una altra cosa. Experiències en aquest sentit a tota la gent que té una sensibilitat diferent o especial, ni millor ni pitjor, però una sensibilitat especial, ofereix aquesta manera d'entendre o aquestes experiències que cadascú ha d'acabar de completar. Això és una proposta que vas muntar tu en solitari. Vaig començar en solitari, però després, clar, la visió integral pensa que hem arribat a cantautors, a escriptors, com persones del territori, que ho veuen en els mateixos ulls, el mateix carinyo, estem col·laborant junts, no? I això és l'important, no? Que un escriptor, que també és una experiència la manera d'escriure, no? El que sent ell sobre el territori també llegirà un fragment d'aquell llibre, un cantautor, una cantautora, també. Després també hi ha persones, per exemple, hi ha uns allotjaments que són unes barraques que estan construïdes en material naturals, de fang i de palla, i clar, tot això fa que la casa estigui viva, que et parle. Perquè si parlem de vibració, la casa, si no hi ha ciment, pensa que estàs completament integrat. Clar, està viva. Doncs, persones que ja tenen projectes així en aquesta sintonia, no? Sí, estem compartint per créixer i per donar-li forma al territori. Una forma que nosaltres veiem que
que pot ser una visió, o almenys aportem valor al territori. Sí, efectivament, més enllà de malauradament tot el que ha estat el turisme en aquest país. Que el més important per mi ha estat desenvolupar aquests projectes, inclús la feina que faig al meu dia a dia, és quin valor aporto al que estic fent. Clar. Llavors sí que té sentit. Doncs arribem a la meitat d'aquesta conversa. Li hem demanat, com sempre, als nostres convidats que ens triïn un tema. La Rosa Rochet ens ha triat un tema de Snatam Kaur, que és la primera vegada que jo sento aquest nom. Què és Snatam Kaur o qui és i què fa? Snatam Kaur, ara fa pocs mesos va estar aquí a Barcelona fent un concert aquí al Fòrum. Vale. 3.000 persones. Déu-n'hi-do. No, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Però sí, és poc coneguda, clar, si no estàs dins el mundillo del yoga. I bé, és una dona que canta mantres i ja veureu que té una veu molt especial i el sentiment com parla, les ones us arribaran igual. Molt bé, ones per la ràdio, a més, que això està molt bé. Doncs anem a sentir aquest tema que ens ha triat la Rosa Rochet, la nostra convidada avui aquí a la sintonia de Tinc un pla secret a Ràdio 4. Sentim a Snatam Kaur, el tema es titula Long Time Sun, i continuem parlant amb la Rosa Rochet, sobretot del gran projecte que és l'Estació Nàutica La Ràpita. Shine upon you, oh love, surround you, and the pure light
La música de Snatam Kaur, amb aquesta presència de mantra, amb aquesta espiritualitat, és el tema que ens ha triat la nostra convidada avui a Tinc un pla secret de Ràdio 4, la Rosa Rochet, coordinadora de l'àrea de turisme de Sant Carles de la Ràpita i, a més, impulsora de l'estació nàutica La Ràpita i del projecte Imperiències, que és el que hem estat repassant tot just abans de sentir aquest tema. Continuem parlant amb ella i parlem ara, sobretot, d'aquesta etapa de l'estació nàutica La Ràpita, que és potser el projecte amb més visibilitat i amb més potència dels que has fet, perquè implica moltes coses i molta gent. Tot comença, com ens deia, que ens posava una mica en antecedents, l'any 2008 et decideixes assistir a un seminari de Pere Montràs, que és un convidat que ha passat pel nostre programa, que es diu Créixer en lideratge. Com et vas decidir per assistir en aquella xerrada i en aquell curs, en aquell seminari, i com en vas sortir? Vull dir, qui et va recomanar? Tu ho coneixies? Tenies ganes de... no sé... Bé, jo, com us he dit abans, a l'oficina de turisme tenia 2 anys i jo ja tenia una inquietud de que això no podia ser. Jo havia de fer coses diferents, no tenia molt de sentit només estar donant informació. Llavors, amb el meu germà, que tinc una aliança molt forta, li explicava que mira, jo haig de fer alguna cosa. Jo llevo un agòbio. Jo vaig arribar a un moment de víctima, no d'agressivitat, però sí de víctima, de que ningú m'escolta, intentava convèncer els meus caps i clar, era un esgotament tremendo i no feia res. Doble esgotament, esgotada pel que feies i perquè ningú et feia cas. Sí. Llavors, el meu germà em va explicar sobre aquests tallers que feien a Barcelona i cap allà que vaig anar. Jo a Barcelona sempre ha sigut un punt, no?, de trobada professional, d'apertura també, no? Sí, d'una altra manera, no? D'una altra manera, clar, sí. Clar, els que estem als pobles també ens va bé la ciutat, Sí. Que és molt maca, per cert, me l'estimo molt. I bé, vaig aparèixer als tallers i em vaig trobar el Pere Montràs, que per mi ha sigut un pare professional, i també me l'estimo molt, i sobretot perquè ha confiat molt en mi i això també fa que dona oportunitat a les persones a créixer. I estava l'Itamar Roboski, que és un consultor a nivell internacional molt reconegut, i parlava del temps zero i coses que jo al principi em vaig trobar en directors d'empresa tots en traje i jo arribava d'una oficina de turisme i vaig pensar, ostres, jo què hi faig, no? No en tenia res, però bueno... Jo em quedo. Jo aquí experimento, no? I el que va passar és que, escoltant a l'Itamar, totes les coses que anava dient, i jo dic, ostres, quanta raó que té aquest home, no? Quan parlava de les jerarquies, no? De trencar les jerarquies, que és el que succeïa. I jo arribava a la feina i començava a aplicar-ho. Era ràpid, no? Arribava del taller al cap de setmana, arribava a la feina i els dia als meus companys, mira, això. I clar, flipant, la mateixa il·lusió que portava jo s'encomanava als altres. I allò era una bomba, una connexió de cervells, una creativitat, i total que vam posar una taula junta, vam trencar barreres de jerarquies i tot va començar a florir, clar. Jo el que em va passar aquí és que jo ja creia en aquesta manera de fer, era com que abans no encaixava el sistema, però tampoc volia contaminar-me, per dir-ho d'alguna manera, no? Tampoc volia ser diferent a lo que jo era, però tampoc hi jugava bé, però era per una falta de creure en mi mateixa. Clar. I els tallers el que em van donar va ser dir, jo vaig dir, sí, aquest home està dient el que penso que s'ha de fer, però fer-ho des de la seguretat a la de la inseguretat canvia molt, perquè des de la seguretat el que fas és que les coses canvien. I et tornes en un gestor de canvi, que assumeixes riscos, perds la por, aprens a comunicar-te amb les persones, no a criticar, ni a dir, ni a defensar que tens raó, sinó dient el que sents. Pues jo sento que és així, o em sento malament per això. I clar, el que fa és que tu entres en un altre camp o estat de consciència, que per tant a l'altre també li fas entendre. I vaig pensar, bé, perfecte, és així, no? I el que va passar és que tot el grup de persones que treballem al departament vam començar a tindre unes connexions de creativitat impressionants, i sobretot la il·lusió de que podíem fer coses diferents. I llavors vam organitzar un fòrum
en tots els Mira empresaris. tu, vam fer un aquí a Barcelona que ens va costar 50.000 milions i tu vas muntar un fòrum allò en una tarda, tu. Un forumet. Un fòrumet. I va venir l'Itamar, i li vaig dir a l'Itamar, jo tenia l'alcalde, el president de la Diputació, a tothom. Explícales a ellos lo que me has dicho a mí, Sí, però explícaselo. li vaig dir, però ves poc a poc, Clar, perquè... això m'ho fas diferent. Perquè, clar, jo Clar. dic, sí, comença perquè és un gran provocador, però provoca perquè la ment Sí, trenca les barreres no perquè algú que tenim. s'aixequi i marxi, no? No. Clar, clar. I el primer que va dir quan va començar el fòrum va ser dir en las organizaciones no tendrían que existir los jefes. I jo em vaig posar les mans al cap, vaig pensar... Al carrer "Home, demà." Els alcaldes, els presidents... Sí. Però bueno, tothom ho va entendre, perquè clar, Sí. evidentment ho explicava el que volia dir i Sí. s'entenia molt bé, no? De que com tot en les empreses o en tots els projectes és important des de la primera persona fins a l'enginyer, no? Perquè igual el bedel d'aquella empresa té la resposta a moltes coses i és així, això és quan comences a entendre la visió, vaig traslladar-ho a la... Bueno, jo dic al departament, no? Entre tots vam dir per què no tenim una visió integral del turisme i tan important és el senyor productor que està treballant al camp com el restaurador o com nosaltres, perquè l'administració sempre havíem anat com que tot ho fem nosaltres, la veritat, que nosaltres creem el producte, nosaltres el venem. Jo m'ho faig tot. I donar importància a les persones que estan al territori és quan tot va començar a agafar forma. Quan l'empresari comença a creure que hi ha altres maneres i a confiar en l'administració. I així, aquesta és la llavor de l'estació nàutica. Sí. Què és l'estació nàutica? Que és el projecte que sorgeix de la teva assistència a aquest seminari d'Hèlix 3C amb Pere Montràs i que vas engrescar a tota la gent que hi havia al teu voltant o que potser aquella gent que tenies al teu voltant a la teva feina necessitava alguna mena d'espurna per donar sortida a tot allò que en aquell moment no podia sortir. Sí. Què és l'estació nàutica? Què és el resultat de tot això? Bé, l'estació nàutica és una marca. És una marca, no és una estació on deixo el vaixell. No, és una marca turística que, clar, evidentment, la seva base és tota la costa, tot el mar, no? És per a promocionar els esports nàutics, d'acord? Vale. Però depèn de Tour Espanya, de la Secretaria General de Turisme. Però el fet d'adherir-nos a aquesta marca va ser perquè vam mirar, a veure, quina és la nostra identitat, evidentment és el mar, ens podem acollir en aquesta marca, l'empresari pot creure que si tenim una marca, si pertanyem a una marca potent també podrem fer més coses, és així, perquè tenim el suport de moltes administracions i si més no, te dona la possibilitat d'aprendre i assistir a moltes coses que evidentment tancats al poble pues, no podem fer. Clar. I poder compartir amb altres empresaris de molts llocs del territori espanyol, no? I això ja era una oportunitat. Total que els empresaris jo crec que van agafar confiança en nosaltres des de la regidora mateix, perquè va jugar al mateix partit, a la mateixa lliga, com a persona, i es va apropar a tots com dient, vinga, fem-ho entre tots, no hi ha una altra manera de fer les coses i ara ja és moment de reaccionar. I així vam treballar conjuntament amb els empresaris, va vindre l'Itamar també a fer unes sessions per fer-los verbalitzar el per què estaven allí. O sigui, no només com a marca, sinó que succeïa per al projecte que al fin i al cap haurien de ser ells qui ho haurien de posar en marxa, no? I sí, allí van sortir paraules molt importants, com els valors cap al territori, la sostenibilitat, cosa que tots diem, però quan estàs en grup agafa força. Perquè una cosa és dir, sí, hem de ser sostenibles, però una altra cosa és quan en el teu veí estàs dient, sí, som competència, però estem treballant pel mateix. Clar, no? El beneficiat ha de ser el territori. El territori. I com hem de tenir cura d'això, perquè al fin i al cap mengem d'aquest territori. I això sembla que no, però arriba al cor, I quan les coses les fas des del cor, sempre tenen una bona finalitat. I tenen una sortida, que és el que va passar. Que va començar a entrar empresaris, i fins que la cosa, pues, a veure, hi ha problemes, com en tots els projectes de cooperació, que hi ha mals entesos, o, bueno, tot fàcil no ho és. Com no hi havia mals entesos era abans, que no hi havia res. Bueno, abans no hi havia res, evidentment. O sigui, que hi ha un malentès vol dir que hi ha gent que vol fer coses i que no ho tenen del tot clar, però quan no hi ha res no hi ha malentesos ni hi ha cap problema. Inclús estan millorant les seves empreses, moltes embarcacions han ampliat ja la seva estructura, si abans tenien 2 barques ja en tenen 4, perquè la gent ho veu com una aventura. També ha sigut una manera de donar a conèixer
conèixer el territori, no? D'agafar tu la pròpia barqueta i viure la teva aventura, anar per la badia, que és una mar plana. És que és la gran desconeguda, el delta, qui ha vingut coneix molt poc. Molt poc, és veritat, és veritat. I entrar a la badia, en la teva barqueta, parar una musclera, era com començar a connectar a empresaris, no? El senyor de la barqueta amb el productor, que era un home que encara fa el sistema tradicional de cultiu, d'aixecar, vull dir que allí no hi ha cap modernitat ni aparells electrònics, sinó que hi ha el senyor allà que s'estima aquell lloc, tornem. Repeteixo molt la paraula, però és que és això. Bueno, és que això no pot sortir de cap altra manera. Sí, no pot sortir, claro, tens raó. I llavors vam connectar aquests empresaris i el que vam fer és que el de les barques connecta amb el productor, quedem d'acord i fins que al final vam crear una ruta, la ruta de les muscleres, i el productor té l'oportunitat de donar a conèixer al viatger la seva manera de fer, i a sobre menjar-te un ostre a sobre una batea, escolta, ja et pots imaginar. Clar, això on ho fas i com ho fas. I com ho fas. Escolta, no? Sigui que l'estació nàutica, la Ràpita, és un projecte públic i privat. I tu el que vas fer va ser generar tota aquesta connexió entre tota aquella gent que en principi anaven per lliure i tu vas plantejar de dir, escolta, si anem plegats i d'aquesta manera podem aconseguir més coses pel territori que si cadascú fa la seva lluita particular. Sí. O sigui, no és una empresa privada teva. No. Forma part de... O sigui, l'impulsa des de l'administració i formen part els empresaris. O sigui, que és un ens públic-privat. Vale. I que està funcionant molt bé i també després penso que és important, no?, com la meva inquietud fa que aquests projectes s'impulsen d'una determinada manera, en una connectivitat molt forta, i crec perquè veure des de fora com connectar persones és increïblement màgic, el que succeeix quan tu tens una visió de que aquella persona s'hi parla en aquella, a vegades no tant, però normalment succeeixen coses. Però després també voldria explicar que quan apareix el projecte de l'estació nàutica, és important com que veig que allí fa falta una figura d'un coordinador que tingui aquella habilitat que jo no tinc, que és la de potser de tot el sistema econòmic, que per mi és molt feixuc, i no assumeixo aquell càrrec perquè penso que no és la meva habilitat. Perquè entenc molt bé que la meva habilitat és la connectivitat. És el que em naix bé. I clar, això ho vaig entendre quan feia els tallers. Llavors, quan tu saps quina és la teva habilitat, fas per què de fer coses que em resulten incòmodes. I surts de l'ego. Perquè molts projectes moren per l'ego. Clar, perquè vols assumir-ho tot, jo ja sé com se hace, us ho explicaré a tots. I penso que això és molt important dir-ho així, perquè és la manera de créixer. Perquè no hi ha una altra manera de fer les coses. I no és fàcil, No, clar, home. Perquè quan una cosa... Aquesta és la lluita principal. I penso que aquí està l'aprenentatge, no? De dir, això ja no ho haig de fer jo, però sé que hi ha persones que ho poden fer molt bé perquè crec que en aquest projecte creiem i per tirar endavant ha de funcionar això. Escolta, el model de l'estació nàutica és un model que només es pot aplicar a un territori com el Delta de l'Ebre o Sant Carles de la Ràpita, que està molt vinculat també a una zona on el turisme era d'una manera, tampoc és una cosa molt bèstia, hi havia una certa depressió econòmica en el sentit de que la cosa és com molt petita, els restaurants són molt petits, no és un Sitges o no és un Lloret. Això pot ser exportable i aplicable a d'altres zones amb d'altres realitats? Sí, evidentment que sí, perquè de fet d'estacions nàutiques n'hi ha 23 a Espanya, vull dir que no és que només hi ha molts municipis i ciutats adherides, però és el model el que ha canviat. El model valencià. Sí, és el model de com crear producte turístic. Perquè, clar, les destinacions, el problema que tenim és que venem molt de fum. Venem els recursos, la muntanya, és un lloc meravellós, el que t'estic dient jo, no, del Delta, no? És meravellós, viuràs una experiència molt maca. A mi m'has venut la moto ja, Clar, però després... Jo, clar. Molt bé. Això intento sempre. Molt bé, lo vas deixant caure. No. Digue'm, però això... Hi ha llocs preciosos a tot arreu. Deien que a banda de tot el que venen fum i tal, vosaltres amb l'estació... En l'estació el que hem aconseguit és crear producte turístic. Vull dir... Que no existia d'aquella manera. Vull dir, posar-li preu. Vale.
posar-li preu. O sigui que tu, quan vingues a la Ràpita, trobaràs una infraestructura de molts empresaris, el senyor de la barqueta, el senyor de les muscleres, el senyor del restaurant, el de l'hotel, tens un paquet que tu podràs pagar. Conjuntament no t'has de preocupar que si agafo la barca ja vale. Entens? O sigui, tens l'oferta estructurada. O sigui, tu li pots posar preu en allò. Jo et puc vendre una ruta, un pack a tal lloc. Clar, és molt fàcil dir això, però... No existia. No existia. I el que hem fet ha estat cooperar en les agències de viatges perquè són les que avui per avui poden comercialitzar producte turístic. Bueno, doncs si la normativa és aquesta, no passa res. Parlem amb elles, no? Parlem amb elles, no? Integrem-les al projecte. És perquè veigueu una mica quan no t'enfrontes al sistema, que fas, és que no es pot fer res i llavors no fas res, si no busquem la solució, doncs la solució serà integrar-la. No criticar que no ho han de fer, la integrem. I llavors és quan el projecte agafa força. Escolta, i a banda de tot això, aquesta experiència, com dèiem, la Rosa Rochet, la nostra convidada d'avui, a banda de ser la impulsora de l'Estació Nàutica La Ràpita, doncs també té el projecte Imperiències i d'altres històries on està vinculada. Tot això que estàs fent està canviant el territori, li està donant un valor afegit, li està donant unes excuses per tota la gent que vagi per veure-ho d'una manera diferent i per tenir-ho molt més fàcil que abans de que naixés això. Però ara, això com t'ha canviat a tu? Ara tu estàs canviant el territori, entre cometes, i estàs oferint coses diferents. Què és el que et retorna tota aquesta experiència a tu? Ara ets una mena d'emprenedora en sèrie? Ara estàs amb ganes de liar a tothom que tinguis? O et sents més com que li has tornat al territori alguna cosa que t'havia donat de petita? No sé. Jo crec que és aquest retorn de que em sento de que estic tornant-li tot el que m'ha donat, no? Tot el que m'ha ajudat, tot el que... O sigui, és com un intercanvi d'amor, de l'amor incondicional. Sí. De fet, em sento molt tranquil·la, la vida la porto molt senzilla, és com una altra filosofia de vida. No és tant com què he aconseguit, ni el que he fet, ni el que faré. Ni si posaran una placa a l'avenida de Rosa Rochet. No, al contrari. Plaques no. No, a mi deixa'm anar a la meva bicicleta, treballar al matí, fer la meva alimentació, estimar, parlar amb el meu veí i cada cop més, sincerament, vaig cap a la senzillesa de la vida i és com me sento feliç i en plenitud. De fet, és el sentiment de plenitud. I quan veus quan veus que això funciona, suposo que tot encara cobra més sentit, no? Vull dir, veure que tot aquest entramat de connexions existeixen i continuen al marge de tu. Exacte. És a dir, que tu ja has posat... I més és que estem creant com una xarxa de persones que estem compartint tota aquesta manera de veure la destinació turística i com compartint aquella persona que hi ha un nexe d'unió diferent, perquè estem parlant el mateix idioma. I llavors, tens una connectivitat en les persones increïbles, no? Que des de projectes ara de cultiu ecològic, tots estem, no? És com un grup de persones que ja pot ser de Deltebre, del Perelló, de Ulldecona, que tots estem molt units i de mica en mica va agafant forma i el més important és que cada dia et sents ple de vida, no? I això no es pot demanar més. Escolta, per anar finalitzant, que estem a punt d'acabar, no et dona la sensació que potser tu el que has fet és canalitzar alguna mena d'interès o un rerefons que hi havia, que la gent no tenia o valentia o per això d'aquest que es foti aquest i jo vaig a lo meu? No sé si al final, més enllà del mèrit que té, òbviament, perquè tu ets la responsable de tot això, però potser hi havia com unes ganes en general, que és això de tothom vol fer una pregunta i potser hi ha un que té valor i diu jo faig la pregunta que tothom volia fer en aquell moment, no? Sí, jo crec que és la por de ser un mateix. Tu venies sense aquella por, no? I clar, el que vaig fer és perdre aquella por de ser jo mateixa. Precisament és això. I o sigui que tu creus que per això està funcionant? El que provoca és que els demés també siguin ells mateixos. Quan tu ets tu mateix, l'altre també ho és, perquè l'altre no es pot comunicar d'una altra manera. I llavors és una manera d'anar per la vida diferent. Com s'ha de caminar i com s'ha de viure. No hem vingut a viure una experiència i no la podem perdre, així com així. I llavors les altres persones, si tu parles des del teu jo, des del teu ser, l'altre també ho fa.
és automàtic, és automàtic. Clar, potser necessites algú que sigui el primer, no?, al teu costat. Algú que digui, escolta, que podem fer això. Hòstia, doncs jo també ho pensava, sí, però mai... I ho comunico així, perquè si jo parlo del llenguatge dels símbols, si veus que el missatge és verdader, si aquella persona ho diu, diguem-ho els dos, tindrà més força i perdem la por tots. Molt bé, doncs escolta, ens quedem amb aquesta reflexió final. La Rosa Rochel, la nostra convidada, coordinadora de l'Aeroturisme de Sant Carles de la Ràpita, impulsora de l'Estació Nàutica La Ràpita i d'aquest projecte també que es diu Imperiències, però sobretot una persona que vol treballar al territori, de fer créixer el territori i fer redescobrir a tota la gent que el visitem una altra manera d'entendre aquesta joia que tenim a Catalunya i al món pràcticament, però a Catalunya que són els que tenim més a prop, que és el Delta de l'Ebre. Per posar el punt i final ens has triat un tema que és el tema Ítaca de Lluís Llach. T'agrada? T'interessa? Està amb tu des de no sé quan? A veure... Bueno, ha estat des de sempre, però penso que transmet molt bé que lo important és el camí, no? I no on vols arribar. I pregar que el camí sigui molt llarg, no? I viure'l en intensitat. Per això m'agrada molt aquesta cançó, perquè és el que com m'agrada viure, no? Caminant i vivint el moment. Molt bé. Doncs escolta, Rosa, un plaer haver-te conegut, que ens hagis explicat Igualment. tot això, tota aquesta manera de... tot aquest canvi que et permet fer un munt de coses que uns anys o mesos abans ni t'imaginaves, i sobretot perquè pugui ser doncs, una manera d'entendre com reinventar un territori, una zona que ens pensàvem que ja estava tot fet i per sort mai acostuma a ser així. Moltíssimes gràcies, de veritat. A vosaltres i a Adéu. tu. Gràcies.